Expedient Zack. Expedient Zack Mega Supercanya D de disjockey. En la meva trajectòria com a investigador de fets paranormals he vist coses aterridores, però no n'havia vist mai cap que ho fos tant. Havia planejat una festa perfecta. Servien trans calents, amb tovallons i tot. Quan vols que una trobada de nois i noies surti rodona, no pots deixar res a l'atzar. Tenia ganes que fos una festa única, amb convidats elegants, que les converses fossin cultes. Vull fer de disjockey, T'ho he demanat primer, em toca a mi, bé! Tu de disjockey? Perdona, però no estàs prou al dia. Au, va, estic més que... al dia. No m'ho puc creure, la Gwen em vol fer un càsting. Parlant des d'un punt de vista estrictament científic. Quina canya! Ritme per fer de disjockey. Ritme? De ritme no me'n falta gens. Vull que la festa sigui superdivertida. No deus voler fer de disjockey amb els discos del teu pare, oi? Necessites vinil per aprendre a rascar-los. De rascar sí que en saps, sobretot després de l'entrenament de futbol. No. Gratar-te no. Rascar el disc. Has de posar un disc i fer-lo girar enrere amb la mà fins que agafes el ritme. Com et deia, per això fa falta ritme. Així? Però si l'has posat al revés. Pensa, no sents unes paraules? No, no sento cap paraula. Les sento molt clares. Doncs no t'ho escoltis. Sobretot no ho escoltis, sisplau. Hi ha un missatge. No, ho desconnecto. Fora! Zack! Zack! Col·lega, vigila. On m'he ficat? Això sembla prehistòric. Et trobes bé? Si em trobo bé? Què vols que em passi? Estic millor que mai. Sóc una canya. No, espera't, sóc més que una canya. Sóc en Super Zack. Ho lligues? Ui. Quan en Zack ha posat el disc a l'inrevés, ha sentit alguna cosa dolenta. Com ara... Sí, i llavors ha canviat. Hem de buscar senyals de possessió diabòlica. He preparat una llista. Perfecte. L'individu levita, gira el cap 360 graus, vomita sopa de pèsols... Perquè si pot... Seria un disjockey excel·lent. Escolta, que això és molt greu. Tranquil·la, home. Potser el paio ha descobert que en el fons és una canya. Tampoc és que hagis de ser una canya per descobrir que ets una canya. És una experiència zen. Jo me'n recordo quan ho vaig descobrir. Un moment. De sempre que he sigut una canya, jo. En Zack Greenwood s'acosta als estudiants. Avui no va gaire ben vestit. Només podrà evitar una humiliació total si és el més enrotllat de tots els enrotllats. Xuqueu un nacer. Per pura casualitat, en Zack Greenwood sobreviu. Zack. I afronta un desastre total. Que hi tens alguna cosa a l'ull? No, m'he quedat encegat per la llum que transmet un ésser preciós. Està acabat. Oh, però si és un centpeus negre. Oh, quin exemplar més bonic. Quina vista que tens. No hi tens res a l'ull. Però dus una indumentària inacceptable. Ho sento. Posa't un uniforme avui. Per tu, maca, el que calgui. Maca? Molt bé, Berna. Ets el primer candidat per fer de disjockey. Bé, molt bé. Oh. Bé, vinga, bé. I ara una petició. Escoltarem la cançó de l'Estel. La gent es tornarà boja.
Ja ho soluciono. Espera't. Ostres, ho fas molt bé. No sembles tu. M'havia equivocat amb en Zack. És una canya, és brutal. Vols dir que és una altra persona? Escolta, Ja n'hi ha prou. Tu em faràs de disjockey. Zack, la feina és teva. no em sorprèn gens, nena. Els convidats arriben a les 8. Si poguessis ser al restaurant a les 7 per ajudar a muntar-ho tot, t'ho agrairia moltíssim. Ui, a muntar? A muntar què? Doncs 4 taules i 4 cadires. Ho sento, maca. Però només faltaria que veiessin en Super Zack arrossegant taules i cadires. Ni tan sols per una monada com tu. Fas broma, oi? Zack! Zack! Escolta, no et comportes d'una manera normal. Què? A les ties els hi agrada que em passis. No, s'està produint un fenomen paranormal molt greu. T'he de fer unes quantes proves. Has de madurar i no menjar-te el coco amb tota aquesta història dels fets paranormals, tio. Això ho deixeu pels bojos per la tècnica. Potser hauries de deixar de seguir-me tot el dia. Jo? Que jo et segueixo tot el dia? Li hem de fer abaixar els fums. Abans de la festa, no podem permetre que les noies el vegin així. Per què? Et fa por la competència? No, però què dius, tio? Esclar que no. I ara, quina bestiesa. Penya, què expliqueu? Qui segueix aquí ara, eh? Para el carro, que només venia a buscar el meu disc. Vols una altra descàrrega de canya? Tu ho has dit, nano. Aquest disc em farà encara millor. Seré el més enrotllat de tots. I has de posar remei ben aviat. Potser si tornem a posar el disc, podré gravar els sorolls que fa quan va enrere. I els podré analitzar i descobrir-ne la font. Tio, deixa estar les anàlisis i deixa'm fer giravoltar aquest disc a l'inrevés. D'acord, però pel bé de la ciència. Tapa't les orelles, de debò. Bé. Bé. Vinga. Què li passa? Hi ha alguna cosa al soc? No ho pareu, ara. És una canya. Vernon? Digueu-me Super Vernon. Hauries de dur roba més guapa, col·lega. Vaig a buscar-la. Ja n'hi ha un altre? Probablement el que passa és que si en Zack està alterat i fa girar el disc enrere, l'efecte que li provoca s'encomana. Això vol dir que en Vernon serà tan empipador, egoista i presumit com en Super Zack? En altres paraules, no hi haurà cap canvi. Què? El podeu arreglar, el problema? Potser sí, amb un aparell avançat. I què és això, el raspall de dents de la teva mare? Miraré de netejar la pols. Ostres, tio, aquest pentinat no m'agrada gens. Dóna'm això. I ara què? Doncs que pot ser que en Zack i en Vernon es quedin així per sempre més. Zack! Fantàstic. Ha de ser aquest. Són bons, aquests discos, eh? Sí, n'hi ha un que m'ha enviat un missatge. Un missatge? Sí, m'ha fet enrotllat. Oh, ara ho entenc tot. Vols anar a la moda. És normal. Però com t'ho penses fer? Jo vaig tenir sort. Em vaig fer amb la penya més enrotllada. Què? D'enrotllat no n'ha sigut mai, tu. M'agrada pensar que encara estic al dia. Ep, Però que no ho veus, que no tens ni un carro? Un tio enrotllat necessita un cotxe superguapo. Un vehicle baix, llarg i elegant. però podem agafar el jeep de la via sempre que vulguem? Digue'm una cosa, tio.
Què en pensen les ties dels paios que no tenen un vehicle com cal? Hem de descobrir qui ha posseït en Zack. A veure, va vestit de negre. Parla d'una manera estranya i sembla un beatnik. Quan va fer la prova per fer de discjòquei, va ballar un twist, porta boina i ulleres de sol. En Zack s'ha convertit en Raül. Cool Catstrad, de Raül, el rei dels enrotllats. Hem de trobar aquest tal Raül, tio. És el seu disc. Potser en sap contrarrestar l'efecte que produeix. I com el trobarem? 4 paraules. Autopistes de la informació. Internet no servirà de res. Ni a 1 milió de Raül. Tens raó. A la Jennifer li agraden els cotxes. Potser me'n compraré un d'esportiu. Escolta, tens un altre disc d'en Raül? És que tenia ganes de posar-lo a la festa de la Gwen. Un altre disc? Què ha passat amb el que tenia? Me l'he deixat a classe. No t'espantis, tio. És que en Raül m'hi va firmar un autògraf. El coneixes? Oh, i tant. Era el discjòquei de rock and roll més enrotllat. El vaig entrevistar. Així que el coneixies molt? Oh, i tant que sí. Érem així d'íntims i vaig parlar uns 3 o 4 minuts. Era una canya, el tio. Tenia un cotxe vermell preciós. Un descapotable. Aquest vespre m'ho rumiaré, això del cotxe. Però què li va passar? En Raül va desaparèixer sense deixar rastre. Era força misteriós. Em sembla que solia treballar a... L'edifici de l'Imperi de la Comunicació. Déu-n'hi-do, quin imperi. Moltes gràcies. En Zack se n'ha anat a l'edifici de l'Imperi de la Comunicació a buscar un altre disc. Bé, així el podrem analitzar. Però que no ho veus? En Zack el vol posar a la festa de la Gwen. Quin desastre! Tots els que vagin a la festa de la Gwen duran boina! Hola, sóc... No donem discos de franc, ni regalem pòsters i... no podràs conèixer cap artista. Però qui es pensa que és aquesta? És una estirada mal lavada. I tant. No sap la raó que té. Però sé per què has vingut. Busca el soterrani, però vés amb compte. L'home que busques hi és des de fa molt i molt de temps. Que fort, xiscleu com nenes. Et volem salvar a tu i a tots els que coneixem. De què? Nois i noies, hem pogut tornar. D'això. I ara us posarem música nova. No, no hi vagis. Hi he d'anar. La música em crida. No et convé, que no ho veus. Nano, vigila amb la gelosia. Va malament pel coco. Vols parar? No et facis més l'enrotllat. Molt bé, espavilat. Si tu ho dius, suposo que ja ho sóc prou d'enrotllat. Ho solucionarem. Ui, se m'ha descordat la sabata. On vas? Ostres, tu, quina canya. Què és tot això? Tio! Això és una canya de debò. Raül Jones. El rei dels enrotllats. Exacte. Sóc en Super Zack. El que té més canya. Sí, m'encanta el teu cau. Cau? És una emissora de ràdio d'internet. Vol dir que hi ha més gent que escolta aquesta música? És una música tan canyera que només l'entenen 3 persones, ho enteneu? I 2 viuen en una plantació de canya de sucre al Brasil. Una canya, Brasil, ho enteneu? Va, ara canta.
Necessito una còpia de Cool Cat Strat. Catstrat, tio. Em parles de fa molts anys. Saps si algú hi va gravar un missatge secret en aquell disc? M'encanten els missatges secrets, però no ho digueu a ningú, perquè és un secret. No sé com va passar, no el vaig desemparar. I vaig abocar l'ànima en aquell disc. L'ànima? Aquell disc va ser la meva vida. 6 mesos component-lo, 6 mesos enregistrant-lo. Vaig veure com gravaven el vinil. Tenien unes màquines immenses que abocaven un plàstic roent i vermell. Tios, el vaig ben suar, aquell disc. La suor! Esclar, és per la suor! En Raül devia transferir el seu ADN al disc a través de la suor. I quan tu vas tocar el disc a l'inrevés, devies crear una versió analògica del seu patró d'ADN i el teu cos la devia absorbir. Ostres, quins tecnicismes! Jo diria que aquest se'n va de l'olla. Escolta, he perdut el disc i en voldria un altre. Doncs va, els teus desitjos són ordres. Fet, considera aquest tracte tancat, firmat, segellat i lliurat. Quina bogeria, quina bogeria! Sí, vaig com una cabra. Si és tan enrotllat, què hi fa aquí tot sol parlant amb ell mateix? Ja no rebo tants correus electrònics. I com és que ja no l'escolta ningú, la seva música? No m'han escoltat mai. Jo estava per sobre de les masses. I per sobre dels amics, també? Si vols ser una canya, has d'estar sol. Has de tocar per tu sol. Ser una canya és el més important. Escolta, Se n'ha anat amb el disc. ha anat a la festa! Voleu més ponx? Crudités? Crudités? Aquesta festa està agonitzant, maca. Home, gràcies. Mira, en Super Zack ara posarà aquesta festa a to. Hola, Adéu. adeu. Està penjada de mi, però es fa la dura. On eres? Havies de fer de discjòquei. Tranquil·la, he fet tard. Me n'estic cansant de tanta comèdia. En Raül, el rei dels enrotllats, diu que... Perdona, però no vull que els meus amics de debò es morin d'avorriment. Ara hi poso remei, maca. Va, tio, volem una dosi de canya. Això, Rai, ara! No! Zac, si posen aquest disc enrere, tothom acabarà sent com en Raül. Tothom serà com tu. Si ser una canya vol dir estar sol, no m'agrada gens. L'ha fet anar endavant. On sóc? On tinc l'uniforme? Qui m'ho ha fet, això? Algú me les pagarà. Greenburg! Som-hi! Esclar, fent en el disc endavant ha contrarrestat tot l'efecte. I sona més bé i tot. Escolta, vols dir que això no és un efecte residual de la possessió? Desgraciadament, en Zac va llegir. Sap greu i tot. Molt bé. Pare? Una canya, eh? El vehicle nou. La cistella és idea de la Jennifer. Per anar a comprar. Digue'm una cosa. Anar a comprar és d'enrotllats. Amb una moto? I tant que sí. Expedient Zac 9875, mega supercanya D de discjòquei. M'ha anat de ben poc. Gairebé tenia proves d'un fenomen de possessió interpersonal. Però estic content que en Zac sigui el de sempre. Posseït? En Zac? I ara, estava un pèl insuportable i prou, i una mica retro també. Hi ha música antiga canyera, però de vegades és antiga i prou. La pròxima festa que faci, contractaré professionals. Saben com fer bellugar la gent.
però els entrants els faré jo mateixa. Crudités? Doncs sí, considerar alguna canya és molt personal. Però d'una cosa n'estic segur. No hi ha res que sigui millor que remenar bé l'esquelet. No us ho sabria definir, que és un tio enrotllat. Però cada matí quan em miro al mirall em veig un... No, torna. No necessito que missatge ocult d'un disc. És una cosa natural, real. No és artificial. Greenburg, el Horace no et deixaran viure a partir d'ara. Algú ha vist el teu pare amb una moto i la compra. Quina canya!